Pero aguanta. Aguanta tú. És que estem pa fotos som nosaltres 4. Sí, ¿no? Gente apoyando ahí que no te puedes merechar. ¡Ay, qué calentor! Ahora sí que tiene calor. Me está dando una pena. Perquè se pega foc i no té, eh? Ai, madre mía. I no me veurà les falles. Te me enteraba que te cagarra de tú, ¿eh? Yo qué sé, lo que saben. Perquè que se'n sap ni jo, si jo no és patètic. Pues ven engañando, que igual si fallera macho. Oye, bajo con la llave. Sí, que vale, perdón. Espérate. Pero echa les falles. Maria, ves espai a veure que per ahí pixen peus, eh? Què passarà en el debat? Jo no has pagat els regals? No. I tu vens al temple? Però jo vaig sempre de vir, eh? Mire, pase el número de banca. Però de fer un grup de vosaltres. De vosaltres ja estem una cosa i tres. Ai, però si fem un regal i tinc que dir a Paula, i tinc que dir a Mireia, tinc que dir a Albert, tinc que dir a Marc, o no? És que ells van a fer el regal. Però no, jo, xiquets, dic lo seu. Por lo menos digo, chiques, vamos a mandar el regal, voleu, això ja no hi ha, La cara. La fallera que A ver, alguna pena. Me deprimí comprarme ropa, pero... va, pone que la camisa que me ha comprado. Me ha puesto ese pinta pollo, allá no. Ahora no, pero tú estaba apoyando. Sí, tal vez no te me eso estaba arrancando. Si Alba se va a pique, bajo se va. Ya me sale. Però per allà no va, perquè estava que era xulo. No, tú te debes saber, ya no queda res. Ya no queda res. Però allí, que és on estava la xula, això ja està obert, que és on estava la xula. Bueno, práctica, Iva. Es va tirar per l'avantatge, va. Va fer dos grans i fer la xula. Mamá, bueno, Adéu. Però Maria sí, va callar. Quan callar la gent no es ve derecha. vale, Porti! Però el xiquet és fet. Vamos para afuera, para afuera.
penal en plano.